la Ricarda té un grup de 10 alumnes de tercer i quart que formen part d'una aula oberta. El grup realitza aquí a l'aula bàsicament les eines instrumentals i per altra banda funciona com a projectes en un taller de projectes que tenim en una altra part de l'institut. Els alumnes dintre de la franja horària de taller s'ha muntat una empresa simulada que s'anomena Exaposacea, en el qual fan diferents comandes. Hi ha tres vies per poder treballar en aquest taller. Una d'elles és comandes fetes pel professorat del grup o tutors, l'altra seria les comandes fetes pel centre i la tercera via seria les comandes fetes per el personal, els treballs personals. Primer hem fet aquesta a casa per aprendre a treballar la fusta. Després vam decidir entre tots fer aquest calendari. Per últim, jo faré un arxivador. I jo un portacedés. Les comandes són treballs que fan els alumnes per encàrrecs de professor del centre o de direcció del centre, en aquest cas. Per exemple, a la biblioteca s'han fet prestatgeries per col·locar, també s'han fet arxivadors, s'han fet els cartells indicats del centre i ens encarreguem i tenim cura del manteniment del jardí, que és una feina que fem tot el curs, des de setembre fins al maig. Nosaltres ens encarreguem del jardí mediterrani i les tasques que hi realitzem són tallar la gespa, podar els arbres i arrencar-la amb la gespa i regar. Dintre dels treballs proposats pel professorat, cada any es fa un projecte nou. En aquest any estem fent és una cosa que es decideix entre tots i estem fent un joc de construcció que es diu City Panic. L'any passat, per final de curs, es van fabricar uns escacs. Aquest any, el febrer i jo, us proposem de fabricar-nos un joc que es diu City Panic. Aquí l'estiguirà el de tot, eh? Molt bé. Mario, hi està tot. No. Hem fet 20, un per cadascú de vosaltres, i els que queden els vendrem a la comunitat de cultura, com hem dit, els professors. Llavors, hem de fer propostes, però amb aquest benefici, què farem? Podríem anar a fer un bol i prendre'ns un gelat. No, millor una festa de classe. O bé, podríem anar al cine a veure una pel·lícula agradable. Cada treball que han realitzat en el taller de projectes comporta la realització d'una memòria de tota aquesta activitat. El resultat final seria que aquesta memòria ha passat per totes les àrees. Primer ha passat per l'àrea de tecnologia. Una vegada que l'àrea de tecnologia passa a l'àrea de català o de castellà per corregir, diguéssim, la part lingüística, no? Després passa a la part de matemàtiques, perquè en matemàtiques es farien tots els càlculs derivats, diguéssim, del càlcul del valor del que s'ha fet. I finalment passa a l'àrea d'informàtica o a l'aula d'informàtica per fer-ne una digitalització. L'avaluació de la memòria de la nota té una traducció en euros. Aquests euros se li incluiran en el full de salari que elabora cada mes a partir de tots els projectes que han realitzat. Bé, aquí el que podem dir és que són alumnes que, de no haver-los col·locat per aquesta via, són alumnes que evidentment haguessin fracassat del tot, no? En canvi, per aquí han aconseguit aprendre, han aconseguit avançar i a més han aconseguit promocionar. Amb aquest tipus d'estructura el que han aconseguit són dues coses. Primer, baixar molt el nivell d'absentisme escolar d'aquest tipus d'alumnat, cosa que la majoria venen a classe i venen contents. I segon, també baixar el nivell de conflictivitat d'alguns dels alumnes. Sí, no. A veure, aquest tipus d'anàleg a vegades potser es té la idea de que no està integrat dintre de l'institut. Però en si mateix, l'estructura de l'aula oberta és una integració dintre de l'institut, perquè dintre de les seves possibilitats pot aprendre, pot avançar, pot treballar, pot fer coses, cosa que situat en un grup on perd el ritme o en una estructura en què perd el ritme, aquest nano queda realment desintegrat de tots.